La gent porta il·lusions, no, ja, no cal. A veure, que algú entregui les manilles, les metem a manilles. No cal, ahir el que deia alguna de... Bueno, algú que vagi obrir el camí, no? Això, el pan... No tenies que portar l'oli, de tot. Està molt bé, està molt bé, ho esperem molt bé. Hi ha hagut un canvi molt gran. Ara anem cap allà. Si no arribem a temps del tramvia...